El projecte educatiu de l'Institut Montgròs es construeix al voltant de 3 eixos: el concepte de maduresa, l'assoliment de les competències i d'una ciutadania europea i del món. Fent referència al primer eix, el nostre repte és facilitar els aprenentatges fent ús efectiu i estratègic de les noves tecnologies, per millorar els resultats educatius i dotar el nostre alumnat de capacitats clau per la plena immersió en el món acadèmic i laboral del segle XXI. El primer objectiu, doncs, és aconseguir l'anomenada maduresa per a tots i totes les nostres alumnes. El nostre centre neix ja en el seu primer curs, 2007-2008, amb la convicció que els membres de la comunitat educativa han de tenir al seu abast portàtils i una plataforma digital, on tant l'alumnat com el professorat trobin tot tipus d'eines i recursos pel treball, l'estudi i la comunicació, perquè entenem l'educació com un procés participatiu i de construcció col·laborativa que necessita de tots els agents que hi intervenen. Durant el curs 2008-2009 es consolida la utilització d'aquestes eines i durant el curs 2009-2010, amb la concessió del projecte del projecte EURA, el centre està plenament digitalitzat. Un portàtil per cada alumne i professor i pissarres digitals, una per a cada grup d'ESO des de primer fins a quart. L'alumnat disposa també dels seus propis espais virtuals a la plataforma de treball del centre mitjançant els anomenats portafolis digitals. Tot el professorat, en tots els àmbits i matèries, treballa fent ús de materials i recursos digitals i en moltes ocasions fins i tot creant-los de bell nou. Aquest fet obliga el centre a un esforç en la facilitació de formació pel professorat en noves tecnologies i a una contínua exigència de reciclatge, seguiment i assessorament. Pel que fa al segon eix, l'assoliment de les competències, la nostra estratègia passa per facilitar aprenentatges que contemplin la globalitat i transversalitat dels coneixements, així com un gran èmfasi en l'aprendre a aprendre. Una aposta decidida per fer els i els nostres alumnes ciutadans i ciutadanes competents, crítics, capaços i autònoms. Per això, el nostre projecte curricular de centre es vertebra entorn a 3 àmbits de coneixement. L'àmbit lingüístic, on es dissenya conjuntament el currículum en el marc d'un tractament integrat de les 3 llengües, que pren com a aglutinador el treball per tipologies de textos. L'àmbit científic-tecnològic, on es realitza el mateix esforç globalitzador entre les matèries de matemàtiques, ciències, tecnologia i educació física. I finalment, l'àmbit social, on treballen conjuntament les ciències socials, visual i plàstica, música i religió. Aquests 3 àmbits defineixen cada trimestre una tasca global comuna, que es realitza en grups cooperatius. Per al disseny i implantació d'aquesta tasca, s'han definit 5 fases de treball que corresponen a 5 eines de la plataforma virtual. A la fase 1 hi trobem el fòrum d'inici de tasca. És l'espai on el professorat explica la tasca globalitzada del trimestre, amb els continguts a treballar i els criteris d'avaluació, i on els alumnes poden plantejar els seus dubtes i fer suggeriments. La fase 2 és l'espai per a l'organització del treball individual o cooperatiu. Es presenta bàsicament en forma de wiki, on alumnes i professors hi accedeixen per a confeccionar els grups cooperatius, definir i distribuir els rols. A la fase 3 s'organitzen tots els recursos digitals per a la realització dels diferents exercicis, tasques, deures, memorització comprensiva de continguts. És l'espai on el professor de cada matèria seqüencia el treball a realitzar. La fase 4 correspon a l'avaluació. En aquest espai, els alumnes troben les dates d'entrega de les tasques globalitzades i les presentacions orals, però també els criteris i instruments amb què seran avaluats, com per exemple les rúbriques. Per últim, la fase 5 correspon al desenvolupament final. És l'espai per publicar i donar a conèixer a la resta de la comunitat educativa i al món les produccions finals dels alumnes, un cop corregides i editades. L'objectiu final d'aquesta metodologia és aconseguir l'assoliment d'un coneixement competencial
i la creació en el centre d'una tradició de treball cooperatiu entre el professorat i l'alumnat, que d'una banda dota les decisions didàctiques de molta coherència interna i d'altra permet el tractament real de la diversitat i de la inclusivitat, ja que al centre hi ha un grup d'alumnes d'educació especial que s'integren en els grups cooperatius del seu nivell per tal de realitzar el treball de les tasques globalitzades amb la resta dels seus companys i companyes. Seguint en aquesta línia, aquest any hem implementat el projecte d'intel·ligències múltiples que amplia l'espectre didàctic innovador, tot complementant el projecte curricular del centre amb la vessant més lliure del treball per projectes. Aquest projecte pretén atendre tota la diversitat d'alumnes, fent-nos adonar que intel·ligents ho som tots, en un o altre aspecte, i a partir d'aquí fomentar la motivació que els faci desplegar el potencial de les seves màximes habilitats. És, per tant, un projecte d'excel·lència, on la creativitat i l'autonomia són les competències perseguides. Un altre vessant important del projecte és la creació d'un espai d'intercanvi i col·laboració entre l'alumnat de primer a tercer d'ESO, trencant les barreres de les aules, cursos i nivells. El tercer eix del projecte educatiu pretén facilitar els aprenentatges per a la consecució d'una ciutadania europea i del món a través del treball en les institucions de la Comunitat Europea, així com de la coeducació, la resolució pacífica dels conflictes i la solidaritat i la cooperació amb els col·lectius, països i cultures més desfavorits. Un exemple d'aquest treball és la participació en el projecte Schools is School de l'associació Vicenç Ferrer, consistent en l'agermanament amb una escola de l'Índia. A més, el centre organitza anualment un intercanvi amb una escola d'Holanda i està treballant per a formar part de la xarxa d'escoles europees ELOS. L'objectiu final, doncs, és aconseguir que l'alumnat sigui un ciutadà o ciutadana implicat amb el seu entorn, tant proper com més llunyà, d'una manera participativa i crítica, amb iniciativa i compromís social.